Bon dia! Som a Santa Eulàlia de Riuprimer, un poble situat al costat de Vic, i avui anem a fer una cursa per muntanya, 12 quilòmetres, 500 positius, explorant la zona amb l'equip KH7, i avui corren uns quants de l'equip, a veure com va. Molts fan la cursa llarga, que són 20, i nosaltres fem la curta. Anem a recollir el dorsal i a veure qui hi ha per aquí. Sentireu la música, hi ha un campanar dalt verd, mentre no us desorienteu. M'agrada veure's aquí, Sara, Gaspar, agafant el dorsal. Ràdio, no? 469, Núria. Ja estem tots reunits aquí, tu. Què, David? Hola, bolete! Els coets de l'equip. Roger, moltes fotos avui. Alguna farem. Diumenge hi hem de plegar d'hora i anar a menjar arròs. Valent? Vinga, va, fins ara. Samarreta de la cursa. Trail de Senglars. Xavi, què? Quina cursa fas avui? La de 24, la llarga. I com va això? Bé, farem el que puguem. Sumant quilòmetres per... Sumant, Quina marató? Serra Nevada, el 10 d'abril. 10 d'abril. Sí. Ja, doncs, a gaudir, a sumar quilòmetres i a passar-ho bé. Amb el crack del Pol, A tope. Gas, gas. Gas. De forestal i tenim 1,5 quilòmetres per posar-se a lloc. Aquí cadascú podrà agafar-se a la Això seva ja posició, surt, al la seu de ritme. 22 quilòmetres. I a partir de l'ermita de Sant Fores, un cop hàgiu vorejat l'ermita, allà ja hi teniu la primera. Aquí teniu a l'Ona. L'Ona ha sigut campiona del món de curses d'orientació. És una rioprimerenca que fa relativament poc, 13 anys. Què tal, Ona? Bé. Bueno, aquí és una llebre, ja ho veus. Pau, vine aquí per la foto. Fem un petit obsequi, el premi aquest, valent? Xavi Prims, un gran. D'estatura no, Avui ho petarà, No, Gas a avui no. fondo. Més endavant. David Soto. Bon dia. A Ibiza el coneixen com el terror de les islas. Cristian Bermúdez. El terror. El terror de qué? De cada mundo. Y tú sabes que es el cambio, Equipo KH7, equipo KH7. Poseu-vos, respecteu-se sobretot, vale? Això ja comença, 12 quilòmetres a tope. Anem quarts, però se n'ha escapat. Quilòmetre 4, seguim quarts. Noto cansat.
com rellisquen les bambes, tio. No hi ha res, no, allà? Què va, què va? Cap aquí tampoc? Hòstia, ens ho hem passat? Jo no he vist res. Epa, un moment, aturem aquí la cursa. Deixeu als comentaris com creieu que quedarem finalment. I una cosa només, cursa de gravel, es diu La Garba, a les Terres de l'Ebre. Cursa espectacular, moltíssimes distàncies, i aquest any allà estarem. Una pinta, recorregut 100% guapíssim, descobrim nou entorn, es puja al Mont Caro i es fan totes les carreteres secundàries i pistes de la zona. El pla perfecte, dissabte cursa, diumenge arròs. Teniu el link a la descripció, imatges de la cursa. Va, seguim amb la cursa, ja ho veureu, Hem vingut d'aquí a l'esquerra, cap aquí baix. Sí, per aquí. Però no hi ha... Tens el track? No. Aquí no hi ha cap cinta. Tu, no ho entenc. No hi ha cap cinta allà. I aquí... Ah, cap a dalt? No. No ho sé, Quina liada, tu. Us heu passat? Sí, hem tirat cap avall. Quina pujada. Això què és? Pujada cronometrada. És un mur. Quin mur! Això no estava als meus plans avui. Mare de Déu. Aquesta pujada és inhumana, Quina pujadota, 200 positius de cop, quilòmetre 8. Quilòmetre 10 demanant l'hora ja, Estic trinxat. He començat a bon ritme, però la mitja marató la setmana passada, bueno, i ahir les 6 hores de bici. Bé. Hi ha plaques? Com? Hi ha pares? Bueno, no paro, però... Buah! Mare meva, com la bici. Hòstia! I ja arribant al poble, se m'han fet durs els últims quilòmetres. Estic ja... Ei! Què tal, el David? Ei! Gran! Bueno. Això és qualitat, Quina qualitat, tu. Joder. Primera. Agònic. I quan diuen que aquesta cursa és la cursa dels senglars, tenen raó, Mireu, Enric, com ha quedat, tu. Mireu. No dalt a baix, tio. Aquí, les cames. La puta. Brutal. Som més senglar que mai avui, A la Laura, a l'Anna i a la Sara, sí senyor, un bon aplaudiment! Laura,
Laura, que el jamón. Ara. No caiguis ara, Dos pernils, tu. Mira. Quin matí, Déu-n'hi-do, Estic trinxat, no em noto les cames, però ha anat molt bé. Equip CAC 7 ha triomfat, bastantes victòries, David segon, Laura, Núria, espectacular. Ara a recuperar i al final, Marató de Barcelona. Bof, tocarà entrenar una mica. Pam!